Jo ja tinc el micro en marxa, provant, provant. M'escolteu? Bé, ara sembla que sí. Disculpeu l'endarreriment. Algun dia ens acabarem d'acostumar amb aquesta nova manera de fer rodes de premsa. Esperem que aviat ja no calgui, però bé, de moment estem on estem. Bon dia a tothom, espero que tots estigueu bé. Desitjo que no us estigui afectant d'una forma directa els que ens esteu sentint avui. Bé, el motiu d'aquesta compareixença, aquesta roda de premsa, bàsicament és presentar dos nous projectes que estem endegant des de la Cambra o des de les Cambres de Catalunya. Un ja, d'alguna manera, n'hem parlat en alguna ocasió i porta per nom el que cap empresa tanqui. És un projecte que té aquest objectiu, que cap empresa tanqui, i que jo m'hi referiré d'aquí una estona. I el segon, que és el que és més novetat, és el que porta per nom la llotja virtual i que presentarà tot seguit la Mònica d'aquí un moment que li cediré la paraula. La llotja virtual pretén ser una manera de digitalitzar el que és una llotja, és a dir, un espai on fer negoci, on fer relacions empresarials, relacions econòmiques, on compartir projectes, relacionar-se, en definitiva, amb el món empresarial. Ve a ser una mena de comunitat empresarial, evidentment de tipus virtual, i que d'alguna manera pensem que, evidentment, en el moment actual és clau, però que, evidentment, té vocació de continuïtat més enllà del que duri aquesta crisi. Per tant, el que ara us presentarem és aquesta llotja virtual i, sobretot, quin serà el primer gran esdeveniment d'aquesta llotja, que és el projecte que porta per nom Reactivem-nos i que ara tot just us explica la Mònica. Mònica, sisplau, endavant. Gràcies, Joan. Jo us explicaré, com ja ha començat introduint el Joan, doncs us volíem explicar quin és aquest projecte de la llotja virtual. Els espais llotja són centres o espais de comerç i d'intercanvi que ja coneixem i en concret sabem que el nostre edifici de la llotja de mar té més de 7 segles d'història on històricament ha passat això, no? S'han intercanviat, hi ha hagut comerç, pactes, etc. Doncs seguint i aprofitant la vinentesa d'alguna manera d'aquest moment i l'empeny, com ens empeny aquest moment, doncs hem creat aquesta llotja virtual amb aquest concepte de la llotja tradicional però traslladat als nostres dies i a les nostres circumstàncies. És una plataforma tecnològica que permet la creació de comunitats empresarials on la base és precisament aquest, l'intercanvi d'activitats. Volem emular la llotja dels comerciants tradicionals, com us comentava, amb un projecte obert i de col·laboració orientat a empreses, a autònoms, a gremis, col·legis, associacions, totes les institucions dinamitzadores de desenvolupament econòmic que se'ns puguin acudir. És un espai creat per la Cambra, però on la Cambra no pretén ser la protagonista d'aquest espai, sinó que el protagonista sou vosaltres, som els empresaris i som tot aquest conjunt de professionals. Però la Cambra sí que, per assegurar la professionalització i la dinamització, posarà a l'abast uns dinamitzadors, recolzarà els diferents sectors i aquestes comunitats amb uns dinamitzadors i amb uns moderadors que ajudaran aquest debat, aquests fòrums. És un espai on es poden trobar proveïdors, es podran trobar clients, es podrà fer quilòmetre zero, espai que està obert els 365 dies de l'any durant les 24 hores del dia i 7 dies a la setmana, i amb aquests objectius que us comentava de crear comunitat, de reflexió i d'intercanvi de serveis. Posem en comú el coneixement, que és un dels nostres actius més importants avui en dia, i també en aquest espai pot haver aquest intercanvi d'idees i de coneixement, i es poden connectar petits empresaris i empresàries, autònoms, que tot sovint tampoc no tenen aquesta capacitat a l'abast d'aquests espais de debat i de comunicació i d'intercanvi. Aleshores,
el tret de sortida d'aquesta llotja virtual que posem a disposició de tot l'empresariat, doncs, és el que anomenem el reactivem-nos. En el moment en què estem és important doncs, pensar en com comencem a reactivar a poc, amb tota la prudència i seguint tots els plans de desconfinament i totes les pautes, però també amb il·lusió, amb coratge i amb una mica de positivisme, doncs, per ajudar aquesta reactivació i amb aquest concepte al darrere que tenim d'aquesta plataforma llotja virtual, doncs posem aquest projecte que es diu el Reactivem-nos. Són unes jornades que tindran lloc els dies 6 i 7 de maig i que donaran veu als diferents sectors afectats per la situació econòmica. Som perfectament conscients que som tots els factors estan afectats per aquesta situació. Ens és difícil en dos dies segurament doncs, posar tots els actors que ens agradaria, però la idea és que aquest tret de sortida tingui repeticions periòdiques doncs, al cap d'una setmana, 15 dies, on puguem acollir nosaltres des de la cambra doncs, les idees que vosaltres ens pugueu donar per fer aquests altres esdeveniments periòdics on puguem recollir doncs, el que potser en un primer tret de sortida no haguem pogut recollir. Hem mirat d'agafar els que estan més afectats, som conscients, insisteixo, que som tots molt afectats, però no, pretenem que tothom se senti inclòs, que ningú no se senti exclòs perquè el que intentem és abarcar el màxim possible. Però alhora també volem donar doncs aquest debat d'aspectes concrets. No volem només parlar de coses etèries, volem donar idees i debatre idees i concretes i solucions concretes. I sempre insisteixo, ens agrada insistir en això, perquè tot i que som conscients de que el moment és un moment dur, volem posar-hi la il·lusió i el positivisme i tota la creativitat i les màximes idees que puguem tenir, doncs posar-les en compte perquè tothom pugui d'alguna manera doncs, gaudir-ne. Comptarà amb la participació de persones de renom, com per exemple l'economista Xavier Sala i Martí o l'expert en motivació Víctor Cooper. I comptarà amb un programa de taules sectorials. Com us deia, tindrem taules sectorials dels diferents doncs, sectors de l'economia. El primer dia, com a sectors, doncs, hem triat, insisteixo que voldríem que tothom se sentís al màxim d'inclòs, hem triat indústria, turisme, comerç, cultura i restauració. Pensem que això abarca molt i que, a més, doncs, són sectors doncs, durament afectats. I el segon dia intentem fer uns aspectes més transversals que puguin afectar a molts més sectors, com són els autònoms, que està clar que llavors farem una reactivació dels autònoms, ser optimistes en actitud i amb opcions. Després parlarem doncs, de la transformació digital, que és un altre aspecte transversal que ens ha afectat a tots. Ens hem trobat tots, avui mateix doncs, hem tingut problemes digitals a l'hora de començar aquesta roda de premsa, qui més qui menys doncs, n'està tenint aquests dies. Després parlarem de la reactivació en mercats internacionals. Entenem que la problemàtica internacional és una problemàtica dura perquè costa molt tenir clients internacionals i molt poc de perdre'ls i volem doncs, la internacionalització doncs, com un nou paradigma. Reactivem el quilòmetre zero. Pensem que també és una lliçó que hem après durant aquest temps doncs, com d'important és parlar i tractar el quilòmetre zero. I finalment, volem concloure aquestes sessions de reactivament amb un activem un nou model econòmic. Activem nous models, de fet. Volem ser fins i tot una mica més enllà del model econòmic. Sentim doncs, que és un moment de reflexió, també. Entenem que no només doncs, hem tingut una crisi sanitària o una crisi econòmica, sinó una crisi més extensa, una crisi potser de valors, i estem disposats doncs, a rediscutir per no tornar a cometre els mateixos errors doncs, què hem de fer per activar nous models. I amb això conclouríem els dos primers dies. Insisteixo que estarem disposats i oberts a totes les idees i propostes que ens pugueu fer des d'aquesta sessió inicial i des de la plataforma de la llotja virtual per repetir periòdicament aquests reactivem-nos amb els que poden tenir durades molt més llargues amb els casos concrets de les propostes que ens aneu fent. Moltes gràcies i li torno el torn de paraula a en Joan. Perfecte, Mònica, moltes gràcies. Bé, ja heu sentit quin és el segon projecte, que és novetat d'avui, que fins ara no n'havíem parlat. Jo ara us explicaré amb una mica més de detall com continuarà, perquè, de fet,
És un projecte que ja fa dies que vam començar i d'alguna manera vam explicar que faríem, però com continuarà el projecte que porta per nom que cap empresa tanqui. Aquest projecte, val a dir, que és un projecte que va néixer en el Consell General de Cambres de Catalunya. La Mònica no n'ha parlat amb el Reactivem-nos neix a Cambra de Barcelona, però és un projecte amb vocació de tot el país i, per tant, incorporarem les 13 cambres. De fet, demà tenim una reunió per parlar, però estic convençut que totes 13 cambres ja estaran d'acord. Però aquest que cap empresa de tanqui va ser un projecte que va néixer dins del si del Consell General de Cambres i justament a proposta d'una cambra que no se'n parla mai de les petites, però ja que va ser així, doncs jo crec que l'hem de fer menció, i és la Cambra de Tortosa, en aquest cas, el president de la Cambra de Tortosa, que ho va proposar, i per tant ens ho vam fer nostre tots i li hem anat donant forma, cadascú, evidentment, amb els mitjans i amb les possibilitats que pot, però aquí, com que sempre la Barcelona és la més gran, doncs som els que tenim més mitjans i podem dedicar-hi més recursos a fer-la més gran i amplificar-la. Per tant, per què? Quina és la finalitat d'aquest projecte? Home, la finalitat és, tots som conscients de que estem encara dins de la crisi sanitària. Evidentment, per sort, ja la corba sembla que comença a reduir, a disminuir, ja fa uns dies, i esperem que no torni a haver-hi un repunt o que en tot cas no sigui important, però darrere d'aquesta crisi sanitària, ja fa dies que ho diem o setmanes que ho diem, vindrà una crisi econòmica. I aquesta crisi econòmica també tindrà UCIs, el que passa que no seran les UCIs que coneixem en els hospitals, sinó que seran UCIs d'empreses que, si no fem res, hauran de tancar. I, d'alguna manera, justament aquest projecte, per això porta aquest nom tan directe, perquè hem d'evitar que aquestes empreses puguin arribar a tancar. Hem de fer tot el possible, hem de dedicar tots els esforços, tots plegats, perquè el mínim d'empreses puguin tancar. Per tant, el que volem és evitar aquesta mort d'empreses i dedicar tots els esforços perquè això sigui així. El projecte en si, bàsicament, té tres fases. Una primera fase, que és en la que estem des del primer dia, encara que no havíem posat el nom de que cap empresa tanqui, però, d'alguna manera, totes les cambres vam obrir una línia directa amb els empresaris perquè ens expliquessin el seu problema, què els hi passava per tal d'ajudar-los. No? Nosaltres, a la Cambra de Barcelona, justament, vam posar un enllaç que deia explica'ns el teu problema. No? I aquí, doncs, a Barcelona, més de 800 empreses, doncs, ja vam fer la seva petició i hem anat gestionant cas per cas, empresa per empresa, en funció de quines eren les necessitats, hem anat gestionant cada situació. Això ho hem fet, no ho hem pogut fer sols, lògicament, ho hem fet gràcies a l'ajuda voluntària, a més, per tant és molt important que ho diem, d'un col·lectiu que des del primer moment va dir que tenia ganes de col·laborar, que és el col·lectiu Asencat. És un col·lectiu format per experts en el món econòmic empresarial, voluntaris, com he dit, i que d'alguna manera ja han fet la seva vida laboral. És a dir, per dir-ho d'alguna manera, i carinyosos, són jubilats del món de l'empresa, però que volen seguir tenint una activitat doncs, simplement per sentir-se útils i per ajudar. Aquesta entitat ja existia, però en el moment que va aparèixer el Covid, de seguida vam contactar amb ells i de seguida ens van dir que sí, que tenien plena voluntat d'ajudar-los. Per tant, aquí estem parlant d'un col·lectiu d'un centenar d'especialistes en diferents matèries i que estan col·laborant des del primer dia i que cada empresa que ens ha enviat una demanda de necessitat d'ajuda l'ha trucat un consultor almenys una vegada, però a vegades dues, tres o fins i tot més. Li ha dedicat un temps excepcional, és a dir, en molts casos mitja hora, tres quarts, és a dir, això no és normal, una cambra normalment no pot fer això de forma natural perquè tampoc té tants recursos, però en aquest cas ho estem fent. I a més es fa un seguiment. Per tant, aquelles empreses que gràcies a aquesta gestió ja han superat el seu problema, doncs evidentment doncs, ja està i ens donem per satisfets, però aquelles que no superin el problema i per tant es vagin acostant cap a la UCI, en aquestes els hi haurem de fer un seguiment molt més important. Per tant, aquesta és la primera fase d'aquestes tres fases del que ara en diem el projecte que cap empresa tanqui. La segona fase, que és la que tot just ara començarem, és una fase que més aviat tendeix a intentar massificar aquest efecte, és a dir, això ho hem fet
sense una campanya comunicativa important, però ara farem una campanya comunicativa segurament a les ràdios per Falques, per incitar més empreses que entrin i expliquin el seu cas. Perquè és la manera de saber què està passant, la manera de detectar aquestes empreses, de seguir-les, d'acompanyar-les, i aquelles que es vagin acostant cap a la UCI, doncs donar-los encara una especial atenció, sobretot amb la tercera fase que ara us explicaré. Per tant, aquesta etapa, que és la que estem ara, la comunicarem massivament en breu i és la que jo crec que donarà més cos. Això també ho acompanyarem amb una enquesta en profunditat que farem, no una consulta com ja havíem fet en el seu moment, sinó una enquesta en profunditat per saber amb més detall a nivell general, a l'univers general de l'empresariat, a veure quins són els problemes que es troben. Però, sobretot, ens dirà molt bé, doncs, cas per cas, tot aquest anàlisi que estem fent i que aquest col·lectiu, que no és únic, val a dir, he parlat molt de Sencat, però, per exemple, també tenim treballant amb nosaltres, ajudant-nos de forma voluntària, el gremi de graduats socials. Aquí també hem d'agrair la seva col·laboració. S'han afegit més a la darrera hora, però ja fa dies que treballen també pel tema. També amb Reempresa, que també hi estem treballant i que, sobretot, de cara al futur serà molt important. Per tant, no només a la Sencat, hi ha més col·lectius que estan treballant en aquesta línia. Per tant, en aquesta segona fase, el que volem és fer gran aquest pla pilot que vam començar, intentar no parlar d'un miler d'empreses entre Barcelona i les altres cambres, hem superat el miler d'empreses, sinó que hem de mirar doncs, els milers d'empreses que probablement poden anar cap a la UCI, doncs detectar-les i ajudar-les. I aquest és el tema, la segona fase en la qual tot just ara ens posem en marxa. I llavors la tercera fase serà més una fase proactiva de buscar les alternatives per salvar les empreses. És a dir, aquí ja estarem a la UCI i haurem de mirar empresa per empresa quines mesures hem de fer per intentar salvar-les. Clar, aquí ara encara se'ns fa difícil de valorar quines eines tindrem, però estem pensant en eines com posar en marxa un fons empresarial, per exemple, per ajudar empreses, o mirar d'ajudar a través de fusions o adquisicions d'empreses. Per això ens pot ajudar molt també la llotja virtual que tot just ens ha explicat la Mònica fa un moment. Per tant, tenir un espai on hi hagi empreses que diguin, atenció, jo soc d'aquest sector, veig que no en sortiré, però si alguna altra empresa vol que parlem, a veure si podem fer algun tipus de fusió o fins i tot una venda d'empresa o de participacions o el que sigui, doncs això podria servir. Per tant, estem parlant d'aquest tipus també d'eines. Eines de col·laboració. Això va sortir en un xat d'aquesta gent creativa que ha dit la Mònica que ens ajudarà, aquests facilitadors, que d'alguna manera hem de mirar de posar sobre la taula un clima d'empresa ajuda empresa. Ajudem-nos entre nosaltres. És a dir, tots tenim clar que ens hem d'ajudar socialment. Hi ha hagut una solidaritat tremenda aquestes primeres setmanes a nivell social. Hi ha hagut moltes sinergies, però ara, en aquesta segona crisi, que és la crisi econòmica empresarial, hem de mirar també de reproduir aquest model de que les empreses ens ajudem a nosaltres, a les altres, ens ajudem entre uns i els altres. Per tant, aquest tema aprofito per fer una crida a sensibilitzar al màxim les empreses perquè intentin ajudar altres empreses a tirar endavant. I a vegades la unió pot fer la força. Dos empreses amb problemes, probablement juntes, puguin fins i tot superar els problemes conjuntament. Per tant, fins i tot crec que hauríem de mirar d'entrar en aquest tipus de dinàmiques. Finalment, també podem parlar, per exemple, de que és possible que al final alguna empresa hagi de tancar, però aleshores el següent pas serà intentar mirar de recuperar al màxim l'activitat d'aquella empresa. I això es pot fer a través d'una cessió de cartera de clients, a través d'una venda de maquinària i fins i tot a través d'una reconducció del personal, de la plantilla, dels treballadors a altres empreses del mateix sector que se'n puguin fer càrrec. Per tant, aquest tipus de coses hem de començar a pensar que són molt importants si volem salvar la nostra economia i que tenim l'oportunitat única a la història en les darreres dècades o centenars d'anys de poder realment fer un canvi que d'alguna manera garanteixi al màxim el nostre teixit empresarial.
Per tant, aquest és una mica el plantejament d'aquest nou projecte o aquest projecte que li hem dit que Cap Empresa Tanqui, que hem anat explicant la primera etapa, però que ara avui també volíem aprofitar per explicar-vos aquesta segona etapa. I aquest és una mica el plantejament i el que us volíem presentar avui. Ara, en tot cas, obrirem el torn de paraules i mirarem aviam quines preguntes ens fan i us les mirarem de contestar, indistintament la Mònica o jo, atenent a quin sigui el tema o a qui interpel·leu directament en la pregunta. Per tant, veig una primera pregunta que va dirigida a mi, d'Informativos A3Media, de Ràdio Nacional d'Espanya i també del Nacional, em demanen la valoració del pla de desconfinament proposat pel president Sánchez. Bé, val a dir que aquest pla, diria que hi ha coses positives i que, per tant, les hem de dir, i hi ha coses que no ens agraden i, per tant, també les hem de dir. Començo potser per les negatives. Nosaltres ja fa setmanes, de fet, diria que va ser la primera roda de premsa que vam fer després del Covid, cap al 16 de març, diria, ja vam dir que havíem de pensar en la sortida de la crisi en dos aspectes clau. Un, que hi haguessin tests massius per poder anar a treballar de forma segura, i dues, que hi haguessin proteccions suficients perquè les empreses poguessin començar a treballar. Aquestes dues condicions que, insisteixo, les vam dir des del primer moment perquè érem conscients, perquè havíem mirat què estava passant a Xina, en el Wuhan, en aquell moment, i ens estaven dient que aquella era la clau del desconfinament, cap d'aquestes dues condicions s'han complert. A dia d'avui, de fet fa una setmana, totes les empreses que han volgut tornar a l'activitat no han tingut test, tret d'algunes excepcions, i segons l'enquesta que hem fet o la consulta que hem fet, aproximadament només el 35% de les empreses tenen les proteccions que consideren necessàries pels llocs de treball en aquesta nova situació. Per tant, això ho hem de valorar molt negativament i no hem vist que l'Estat s'hagi preocupat d'una forma important per activa, és a dir, no hem vist els fets, ni per passiva. No hem vist tampoc la voluntat de dir, escolta'm, no us preocupeu que ho farem, que ho tindrem, i que si no ho tenim avui, ho tindrem demà o demà passat. Està com està, però no esperem que a curt termini això es solucioni. Per tant, aquest és un problema greu. Per tant, si vols plantejar un desconfinament i ho vols fer d'una forma no segura, això pot ser molt greu per l'economia, perquè pot fer que d'aquí una setmana, 15 dies, 3 setmanes, haguem de tornar a confinar perquè no ho haguem fet amb prou seguretat. Per tant, aquest tema ens preocupa enormement. Com que ens preocupa enormement, ja fa, de fet, des de just la setmana de Setmana Santa, des de la cambra vam tenir, o des de les cambres, vam tenir un debat sobre aquest tema i vam dir, escolta'm, com que no hi haurà les mascaretes ni hi haurà els tests, anem a mirar si nosaltres podem aconseguir mascaretes o podem aconseguir tests. El tema tests està molt complicat perquè, evidentment, encara és prioritat que els tests vagin al sistema sanitari. Per tant, nosaltres ara, encara que vulguem, els hem de cedir, si us trobem, els hem de cedir al sistema sanitari, fins que el sistema sanitari hagi fet tots els tests que necessita. I la segona de les coses, que són tot el tema de proteccions, bàsicament mascaretes, guants, etcètera, això ho estem intentant, estem treballant en aquest tema, però està sent molt difícil. Per tant, aquí, un tema que vam decidir des del Consell de Cambres és que havíem de buscar alternatives a fer mascaretes de fabricació interna a Catalunya. I això s'ha anat fent perquè hi ha hagut empreses que ho han anat fent, ho hem anat seguint, tenim diversos proveïdors amb els quals estem en contacte i sabem que estan fent mascaretes, però tot i així no donen abast, tot i així no és suficient per tenir totes les mascaretes que necessitem. Per tant, aquí també hem obert una nova línia que comunicarem segurament la setmana que ve, que és la de fer un tipus de mascareta que es pugui fer de forma massiva, és a dir, a milions, en pocs dies. I aquest tema no vull parlar més perquè és una novetat que us explicarem la setmana que ve, tot i que si heu anat seguint per Twitter haureu vist que hem fet alguna iniciativa en aquesta línia. Per tant, això és el que nosaltres en diem la MASCAT, màscara catalana, i mirarem de comunicar-ho la setmana que ve, però estem pendent també de la comunitat mèdica a veure fins a quin punt valoren que hagi de ser d'ús obligatori o no per tota la població. Bé, per altra banda,
amb negatiu, eh? Segueixo amb el negatiu del desconfinament, el tema de províncies. És a dir, no veiem cap lògica. I, de fet, demanem que ens expliquin el per què les províncies és una bona manera de dividir el desconfinament. Nosaltres pensem que, evidentment, a 600 quilòmetres de distància no en seran més que els que estem, que la Generalitat, de quina és la necessitat del nostre desconfinament, però tampoc entenem que una delegació provincial pugui tenir els recursos per planificar d'una forma exitosa un desconfinament d'una província. No entenem. No entenem. Per tant, aquest tema, sincerament, el veiem molt poc apropiat. En positiu, home, s'està fent un desconfinament per sectors, sector a sector, i això és un tema que nosaltres, de fet, proposem i treballarem en el Reactivem-nos, també aquest desgranament el més petit possible per sectors, és a dir, no és el mateix un comerç que sigui una perruqueria que un comerç que sigui una llibreria, qualsevol altre, una ferreteria. Per tant, hem d'anar sector a sector mirant aviam com hem de desconfinar de forma segura cadascun d'aquests sectors. I l'altra cosa en positiu és que és de forma gradual, és a dir, té diferents estadis. I això ens sembla bé, és un tema positiu i, per tant, el que sí que haurem de fer és anar valorant aquests estadis si es van superant de forma coherent i exitosa per passar al següent estadi. Per això ja és el que el govern ha planificat. Per tant, també hi estem totalment d'acord en aquesta línia. I aquest és el tema o la resposta a la pregunta sobre el tema de la valoració general del desconfinament. Si hem d'anar amb temes de més detall, tampoc l'hem pogut analitzar perquè es va presentar ahir a la tarda, tampoc l'hem pogut analitzar amb molt més profunditat. Val. Una altra pregunta de 3Media, que també me la fan a mi. Com afectarà el comerç? Bé, el comerç, evidentment, ja ho hem dit des de fa setmanes, és un dels sectors, el comerç no essencial, és un dels sectors més perjudicats, perquè és dels primers que ha tancat, i ja veurem quan pot obrir d'una forma progressiva, d'una forma completa, vull dir, així com la indústria doncs, no ha tingut tanta aturada i ja fa més dies que pot funcionar, el comerç, evidentment, ho té molt més difícil. Per tant, el comerç, el primer que hem de dir és que estem molt preocupats i que s'hauran de fer mesures concretes per ajudar el comerç no essencial, i això és una crida que hem fet diverses vegades, la tornem a fer ara, és a dir, no n'hi ha prou amb avals per crèdits, amb certs sectors que realment no han tingut facturació o han tingut una facturació mínima durant 2-3 mesos o diverses setmanes, se'ls haurà d'ajudar d'una forma directa, amb diners directament. I això pensem que és molt important i el comerç no essencial serà un d'aquests sectors. Per tant, el fet de que en línia del que deia abans, el comerç es vagi fent de forma gradual també és positiu, però aquí el que nosaltres també crec que hem d'apuntar és que hauríem de buscar mesures perquè els comerços es puguin obrir d'una forma més segura. Per exemple, som conscients que hi ha al mercat solucions tecnològiques per depurar l'aire. Fins i tot diuen que tenen efectivitat fins al 99% d'eliminació del virus. Això que ho estem valorant però que està pendent d'una homologació de l'Estat, això seria vital. I a més és un aparell, entre cometes, com un aire condicionat amb un cost similar a un aire condicionat. Per tant, això es podria fer a tots els establiments del país, evidentment, si hi hagués capacitat de producció suficient, que ho desconec encara. Però, evidentment, fer això seria molt important a molts comerços. I aquí s'hauria de fer, si això funciona, o sigui, el que nosaltres demanem és que l'homologació es faci el més ràpid possible i que, si això realment funciona, que es facin ajudes directes per als comerços per adquirir aquests aparells. És a dir, ningú no hauria de no adquirir-ho perquè no té la capacitat financera o econòmica per poder-lo comprar. Perquè al final li va la seguretat del seu negoci, però també li va la seguretat de tots els clients que entrin en qualsevol comerç. Per tant, aquest tema ens sembla que és important i ens sembla que s'hauria de potenciar i, a més, a Catalunya, que sapiguem, com a mínim, hi ha un parell d'iniciatives en aquesta línia amb els quals estem contactant, però, ja us dic, el problema en aquest moment és més aviat d'homologació. Bé, aquest seria el tema pel comerç. Torna a preguntar a mi, Joan, a la Sílvia Barroso, del Tot Barcelona, suposo que és.
sobre la restauració. Els restauradors de Barcelona estan molt preocupats perquè no consideren assumible reobrir amb la reducció tan radical que se'ls demana de terrasses. Confia que es flexibilitzi o és millor que reobrin més tard a millors condicions? La solució és allargar els ERTOs? Bé, aquí nosaltres, d'acord amb el gremi de restauradors, que evidentment hi està en contacte continu, nosaltres ens assumem a la seva petició de que s'ha de demanar als ajuntaments, en concret Barcelona, però es pot fer a tots els ajuntaments, sens dubte, que el tema de les terrasses hi hagi durant un període una certa màniga ampla. És a dir, si ara un restaurant doncs, té una terrassa de 10 metres quadrats i realment per l'espai físic de la ubicació d'aquella terrassa es pot ampliar 20-30 metres quadrats sense afectar negativament el pas de vianants o amb una afectació mínima, és a dir, amb sentit comú assumible, doncs en aquest moment s'hauria de permetre que simplement, amb una petita web on hi hagués una entrada, jo soc tal empresa, aquest és la meva terrassa, ara tinc aquest espai, demano aquest, i que automàticament això pràcticament fos un sí. O si més no, que anés una patrulla de Guàrdia Urbana el dia següent, que valorés que allò és factible i endavant. Per tant, hauríem de buscar ampliar al màxim les terrasses, evidentment dintre de la possibilitat de convivència veïnal, per mirar de poder obrir amb el màxim de capacitat productiva, ja m'enteneu, en aquest cas de producció de plats, d'aliments, amb tots aquests establiments de restauració. Per tant, aquest tema per nosaltres crec que és molt important i el gremi ja sé que ho està demanant i nosaltres ens assumem en aquesta demanda. Si no, en els llocs on això no pugui ser o si l'Ajuntament al final no ho acceptés, cosa que evidentment no ens agradaria, doncs evidentment cada empresari haurà de plantejar si té sentit obrir o no té sentit obrir. Però si no té sentit obrir perquè econòmicament un negoci no és rendible, en aquell negoci concret no és rendible, amb un terç de l'activitat, doncs s'haurà de prolongar l'ERTO. És que no hi ha cap altra alternativa. I, per tant, aquest serà un ERTO de causes productives. No serà de força major, serà de causes productives. Bé, doncs aquest és un tema que cada cas s'haurà d'analitzar. Val. La Carlota del Nacional també em demana a mi. Aquest matí la consellera Chacón ha dit en una entrevista que si no es prenen més mesures, molts dels ERTO de força major actuals derivaran en ERTO per raons productives i acabaran en ERO i acomiadaments. Creu que serà així? Com es pot evitar? Bé, sí, evidentment que serà així. El que no sé valorar és en quina magnitud. És a dir, segur que hi haurà alguns ERTOs que passaran de força major a causa productiva i alguns d'ells passaran d'ERTO a ERO en un cert moment si realment no el volum, anem a dir, de comandes o de negoci no és suficient. Com evitar això? Home, aquí, cas per cas, s'haurà d'analitzar. Una mica en la línia del que us deia abans, del que cap empresa tanqui també va una mica en aquesta línia. Però aquí la millor manera d'evitar això és ajudes directes en aquelles empreses que puguin, amb una ajuda, sobreviure, perquè, en definitiva, sobreviure vol dir mantenir llocs de treball i, per tant, vol dir que encara que ara tingui una ajuda durant 2 o 3 mesos de X euros, a mig termini això suposa garantir uns llocs de treball que, a més, paguen uns impostos i, per tant, probablement aquests diners que es paguin ara seran ben empleats perquè, si no, acabarem pagant un atur igualment i el treballador que està a l'atur no paga els impostos que paga el treballador que està en actiu i l'empresa que està tancada o en ERO no paga els impostos que una empresa que està en actiu. Per tant, amb això hem de tenir una visió de mig termini, per no dir de llarg termini. Per tant, ara posar, pagar X euros a una empresa pot ser la millor de les inversions per l'Estat, pel propi Estat. I, en canvi, desoir, no tenir en compte totes aquestes casuístiques pot fer que realment ens situem amb aturs per sobre del 20% o molt per sobre del 20% si no ho fem bé i que, evidentment, Espanya entri en un col·lapse total i definitiu. Per tant, jo crec que aquí és millor ara
fer un esforç, ajudar aquestes empreses, evitar tancaments, evitar ERTOs i evitar, evidentment, acomiadaments de llocs de treball. Per tant, crec que aquest tema és molt important. Nosaltres, aquí, aprofito per dir que les cambres de Catalunya, per exemple, entendríem molt bé que ara l'Estat fes un programa amb una dotació econòmica important per, a través de les cambres, que són, d'alguna manera, les representacions empresarials amb més capil·laritat de l'Estat, en aquest cas, i de Catalunya, òbviament, doncs que a través de les cambres dotessin d'aquestes ajudes per ajudar en els empresaris. Evidentment, previ informe d'una cambra, conforme allò que s'està donant, té sentit en funció del sector i en funció del cas específic de l'empresa. I això nosaltres ho podríem assumir, seria una manera d'assumir aquesta ajuda directa a les empreses i d'evitar molts tancaments. Jo avui aquest tema l'he presentat a la Càmera d'Espanya, que teníem un comitè executiu, i espero que la Càmera d'Espanya doncs, ho pugui traslladar al Ministeri, i si no, ho farem nosaltres directament al Ministeri. Però, evidentment, mesures així són les mesures que convenen ara. El dels avals, és obvi que feien falta avals i ICOs, però ara estem en una segona fase que ja cal ajudes directes, no a totes les empreses, però sí a aquelles que tenen risc real de tancament. Mònica, ara et toca a tu. Veus la pregunta? Sobre... Sí. Sí, no, Joan, sí, comentem un dels dos, si vols, perquè la Marta de Via Empresa, que ens pregunta la línia dels ERTOs i els ERTOs, doncs com controlarà la cambra que no hi hagi empreses que aprofitin per fer retallades de personal, encara que no siguin per causes productives ni de liquiditat? Nosaltres sabem que això és un problema, sabem que això ho tenim damunt de la taula, ho hem estudiat i sabem que és una opció doncs, que pot passar i que no ens està agradant i que, de fet, sabem que hi ha hagut casos en aquesta línia. Llavors, m'agradaria que expliquessis tu que has portat això una mica més de prop. Perdoneu. Val. Bé, aviam, jo el que diria, el primer que diria és que és obvi que sempre hi ha de tot a tot arreu i també hi ha empresaris que aprofiten les situacions per fer coses, anem a dir, no ben fetes. Però també és obvi, i més en situacions com l'actual, que en general l'empresariat, la petita i mitjana empresa, perquè quan parlem d'empresariat en volum, parlem de petita i mitjana empresa, el 95% de les empreses. Per tant, el petit empresari o el mitjà empresari intenta fer les coses bé i normalment és responsable socialment. Per tant, que això pugui passar, és obvi que hi és, aquesta opció hi és, però nosaltres entenem que aquesta serà, en tot cas, l'excepció. La majoria d'empresaris estan convençuts que acabaran fent les coses ben fetes. Ara, com controlar això? Doncs la veritat és que no tenim mesures directes per poder assegurar que això no està passant. L'únic que podem fer és posar un canal de mesures indirectes perquè ens arribin aquest tipus de denúncia, d'alguna manera, i a partir d'aquesta denúncia, gestionar. Aquí nosaltres teníem un projecte dintre de, si us recordeu, de la Catalunya 3040, un projecte que era el síndic empresarial. El síndic empresarial que no l'hem pogut posar en marxa, primera perquè ho havien de fer també d'acord amb la Generalitat i demanàvem una partida pressupostària que no ha arribat. Per tant, també en aquest moment és un problema també de recursos perquè les cambres totes hem baixat els ingressos. Però és que la Cambra de Barcelona, una font d'ingressos molt important que tenia, que era la Llotja de Mar, podeu comptar que des del mobile pràcticament ha estat tancada. I només aquella setmana es va haver-hi algun petit acte més, però ja allà es van perdre molts actes i ja està tancada. I estarà tancada molts mesos. Per tant, això és un volum d'ingressos molt important per a la Cambra de Barcelona. Per tant, vull dir que això és un canal que tenim o tindríem per poder fer això, per poder fer aquest, plantejar aquest tipus de denúncies i gestionar-les en base a això, però que no el podrem fer a curt termini perquè tampoc tenim partida pressupostària per fer-ho i, com sabeu, les cambres no tenim cap mena d'ingrés que no siguin projectes concrets a través de fons europeus o els serveis que fem, però que amb aquests serveis amb prou feines paguem la plantilla. De fet, en aquest moment ni la plantilla podríem pagar si depenguéssim de l'exercici d'aquests mesos. Esperem que en el global de l'any, doncs, tot i que tenim una desviació negativa, esperem que no sigui molt greu,
i com que hi ha recursos no ens preocupa en absolut, però en tot cas el que no podem fer és estirar més el braç que la màniga i per tant de moment a curt termini això no ho podrem fer. Però estaríem encantats de que la Generalitat entengués que aquest és un projecte important i per tant posar-lo en marxa d'acord amb la Generalitat i amb una partida pressupostària. Potser afegir que en qualsevol cas, fins i tot si no pot ser a través del nostre síndic empresarial, la cambra sempre està oberta i a disposició i tenim molts canals per accedir. Hi ha molts canals per accedir a la cambra, vull dir que si aquestes circumstàncies passen es poden sempre doncs, denunciar o fer saber a la cambra, encara que sigui per altres canals, només afegir això. Sí, em sembla que tinc una pregunta per mi. Des de l'ODE, de l'Observatori de Dona, Empresa i Economia, hem denunciat la feminització de la precarietat. Què es pot fer des de la cambra per evitar que la precarietat tingui rostre de dona? Nosaltres... és un altre tema que també doncs, ens preocupa i que sovint doncs, posem damunt de la taula. No sé si és, bueno, vull dir, en general sou conscients que fa més de 10 anys que es va engegar aquest Observatori de Dona, Empresa i Economia i que el que pretén precisament és... de fet, li vam dir observatori, tot i que de vegades ara li intentem traspassar la idea de que és més un actuatori, però sí que va néixer com a observatori precisament per observar i per denunciar tots aquest tipus de precarietats doncs, del que és el gènere femení. I nosaltres seguim doncs, amb la idea de fer aquests estudis econòmics que posin en evidència aquesta preocupació que tenim i s'han fet actuacions en aquest sentit, sobretot de denúncia, però també de pressió perquè hi hagi lleis com la llei d'igualtat que existeixin i que es duguin a terme. I aleshores nosaltres en aquest sentit doncs, seguirem... és evident que la precarietat afectarà aquells que estan doncs, més precaris d'entrada. No? És evident que no afecta de la mateixa manera a tothom la crisi. I aleshores nosaltres seguirem doncs, observant i seguirem doncs, fent els nostres estudis econòmics que posin en evidència aquest tipus de preocupacions, aquest tipus de la precarietat en el nostre gènere i doncs seguirem actuant en aquest sentit. És el que podem dir. Val, gràcies, Mònica. Bé, veig que de moment no hi ha cap pregunta més. Si en uns minuts no n'entra cap, tancarem. En tot cas, permeteu-me, si algú s'ha afegit a darrera hora, fer un resum molt ràpid del que hem presentat avui. Avui us hem volgut explicar els dos projectes en els quals hem estat treballant aquestes darreres setmanes, dos projectes importants, evidentment n'hi ha d'altres més petits, però aquests són, creiem, molt importants. Un que porta per nom que cap empresa tanqui, que hem explicat en algun moment de què es tractava, d'intentar fer accions per evitar que tanquin empreses, que estàvem en aquell moment en una fase inicial de recepció d'alguna manera de situacions problemàtiques de les empreses per intentar ajudar-les, i això és el que hem anat fent amb l'ajuda de voluntaris de Sencat, i que aquest projecte que ja porta, doncs, de fet, des del dia 15 o 16 o 17 de març ja vam arrencar amb aquesta entrada a la web per poder demanar ajuda, doncs ara ja, després de passar per més de 800 empreses per aquesta primera etapa, doncs hem arrencat o arrenquem ara la segona etapa, que és la de fer-ho més massiu, d'analitzar amb enquestes i mirar d'aconseguir informació, el màxim d'informació, per passar al tercer estadi, que serà el de demanar propostes alternatives concretes a l'Estat o a la Generalitat per poder evitar que les empreses tanquin. Aquest és el primer dels dos projectes que hem presentat i després també la Mònica ens ha explicat el que porta per nom Llotja Virtual, que és un projecte que té com a finalitat la continuïtat futura, per sempre més,
però que ara neix amb un primer subprojecte que porta per nom Reactivem-nos i que utilitza aquesta llotja virtual, aquesta plataforma de connexió entre tots els empresaris que vulguin participar-hi de forma voluntària, per sectors, per subsectors, és a dir, el màxim de detallat possible, que ens permeti, d'alguna manera, primer veure com podem activar-nos amb el màxim de seguretat als establiments. I aquí creiem que hi ha una part d'utilitzar també la creativitat per veure què podem fer perquè els negocis puguin obrir l'abans possible. I la segona és la de pròpiament reactivar el sector i mirar quines mesures podem fer doncs, perquè aquest sector reactivi el màxim de ràpid possible. I finalment una tercera part, una tercera fase, que seria la de parlar més de futur, de canvi de model, de model econòmic per sectors i també a nivell transversal per tot el país. Aquests són els dos projectes que hem volgut presentar. Veig que segueix sense haver-hi preguntes. No sé, Mònica, si vols afegir alguna cosa més i si no tancarem la roda de premsa. Jo crec que has fet un molt bon resum. No sé si cal que afegeixi res més, només potser transmetre aquest missatge que no em canso de repetir, que d'aquest tipus de crisi se'ns trauran les idees, la creativitat, la recerca, és aquest tipus de coses que ens trauran d'aquest tipus de crisi. Per tant, animar tothom a compartir aquestes idees, perquè d'idea, quan la comparteixes, no en tens una menys perquè l'has compartida, sinó que ara hi ha més gent que té aquella mateixa idea i que segurament la podria aplicar amb els seus condicionants, en el seu sector o en el seu cas concret. I, per tant, doncs, animar a que la gent comparteixi aquestes idees amb un esperit una mica positiu i creatiu i pensem que aquesta llotja virtual és un molt bon lloc per aquest tipus d'intercanvi, com han estat les llotges històricament, i doncs, aquest tret de sortida que és el Reactivem-nos doncs, ens donarà precisament doncs, aquesta activitat, aquest moviment inicial on podrem doncs, començar a compartir aquest tipus d'idees. Esperem que sigui molt interessant per tothom i animar que tothom s'hi apunti. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots i us emplacem a la propera, que suposo que la setmana que ve en farem alguna altra i si no, doncs quan sigui la propera. Cuideu-vos molt. Moltes gràcies. Moltes gràcies, a reveure.